Aquestes són imatges de la sessió del ple de l'Ajuntament del passat dijous, un ple que es va suspendre tot just començar per l'entrada a l'Assemblea de Joves de Cardedeu. L'Assemblea va irrompre el ple per desplegar una pancarta i llegir un manifest sobre el judici per l'ocupació del casino del proper 5 de novembre. Aquest fet va provocar situacions de tensió entre alguns regidors i membres de l'Assemblea de Joves i, finalment, la sessió es va suspendre. Primer, temporalment, fins que l'Assemblea de Joves va marxar i, més tard, el ple es va continuar a porta tancada. Durant el ple es van tractar temes com l'aprovació provisional de les ordenances fiscals pel 2013 o la construcció del segon pavelló, temes dels quals no us podem informar, ja que els mitjans de comunicació no van poder accedir a la sala de plens un cop es va reemprendre. El fet que el ple es fes a porta tancada va provocar l'absència de tots els grups de l'oposició, que es van negar a continuar la sessió si no hi eren presents els mitjans de comunicació. Demano que un altre dia utilitzis la via. Sí, que l'Ajuntament de Cardedeu. I que l'Ajuntament de Cardedeu no és causa implicada en el casino ni en res de tot això. Amb honor a la veritat, perquè els que ens segueixen per la tele tenen dret a saber-ho. I tenen dret a que la seva alcaldessa els doni alguna resposta del que ha passat avui en el ple. Doncs el que ha passat avui en el ple és que se'ns han presentat la gent del casino, que mira per on quan se'ls vol identificar... Es va cometre un element intolerable i que no venia a to, que era la interrupció d'un ple, que és on estem representats els representants democràtics i electes pel poble, per part d'un grup, en aquest cas del casino. El segon element que valorem i encara deplorem més és que ni l'alcaldessa ni l'equip de govern van estar a l'alçada de les circumstàncies. Per què? Perquè va donar una situació d'aquest tipus, el que s'havia de fer era suspendre el ple en normalitat, sense increpar ningú, sense cap mena d'insults, i això no es va produir. Es va suspendre el ple de males formes, injustificadament, i després es va imposar, després de dues juntes de portaveus, la continuïtat sense la presència, o sigui, alterant la normalitat democràtica, que era sense la presència ni de públic ni de mitjans. Ens va sobtar la interrupció per part de la gent del casino, perquè pensem que va ser inapropiada. En aquest reglament d'orgànic municipal es preveu la participació de veïns i d'entitats del poble, però en el moment que toca. I no vam trobar bé aquella interrupció sobtada a l'inici del ple. Ara bé, això no treu que també ens va sorprendre negativament va ser la reacció d'alguns regidors, perquè bueno, pensàvem que en aquell moment el que tocava fer era suspendre el ple immediatament, que els regidors marxessin durant uns minuts i quan hagués tornat la normalitat es reemprenia el ple amb total tranquil·litat. En quant a la interrupció del ple, pues, bueno, crec que no és un... Tenen el seu moment, que és el final de ple, sempre se'ls ha respectat que han vingut, però jo crec que això és boicotejar el dret que tenim tots els ciutadans de Cardedeu a fer els plens en plena llibertat. Amb el fet dels aldarulls que van haver, doncs l'alcaldessa va dir que es fessi a porta tancada i, evidentment, doncs ha de sortir tothom que estigui a la sala, perquè és la màxima autoritat del consistori. Hem d'entendre que allà hi va haver una mala gestió evident del govern en una situació anòmala, hi va haver una interrupció al ple, una qüestió que no era d'esperar, que no és una qüestió habitual ni molt menys, i en qualsevol cas val a dir que sí que l'equip de govern trobem que no va tenir una actuació encertada a l'hora de gestionar allò, que era evidentment que era una situació de tensió no esperada, però en qualsevol cas va acabar desenvolupant-se d'una manera, bé, una mica un espectacle que no convenia. Allò hagués pogut quedar amb una anècdota, amb un incident, de fet, que s'hagués pogut menys tenir, perquè al cap de 5 minuts doncs, ja no havia passat res, hagués pogut reactivar el ple amb la normalitat possible. Nosaltres rebutgem la interrupció del ple per part de la gent del casino. S'ha de saber que no es pot, s'han de respectar les institucions i que en tot cas hi ha un moment quan s'acaba el ple que el públic pot intervenir
i aquell és el moment. No es pot interrompre de cap manera el ple, però també lamentem l'actitud d'alguns membres, sobretot regidors de l'equip de govern, que van perdre els papers davant de la situació creada. Un ple ha de ser obert, ha de ser transparent, i el públic i els mitjans de comunicació hi han de ser. En aquell moment no hi havia cap aldarull, no hi havia cap problema, i precisament si el que es volia era continuar una normalitat, s'hagués pogut continuar, i amb els mitjans de comunicació. La interrupció del ple és totalment antidemocràtica. I a més vull fer constar que l'Ajuntament de Cardedeu no teníem ni idea que hi havia aquest judici. Segurament s'havia dit en mitjans públics, però nosaltres no ho sabíem, no ho pot seguir tot. És falta de respecte i no diré més qualificatius. El fet d'acabar el ple en porta tancada doncs va ser perquè quan hi ha una manca d'ordre en un ple municipal, el qui presideix el ple, en aquest cas l'alcalde, pot decidir si fer-lo a porta oberta o a porta tancada. I per evitar que es produïssin de nou aldarulls, vam decidir de fer-ho a porta tancada al govern. Es podia haver deixat alguns mitjans, però si no hi havia la tele era poc democràtic deixar una part de mitjans i els altres no. Sempre que hi ha una manca d'ordre, el president ha de cridar l'ordre. I si l'ordre no es restableix, que és el que va passar en la primera part dels incidents, doncs toca prendre alguna mesura més contundent. Si us sembla, diria que ja és hora de començar aquest ple extraordinari. El primer que hem de fer és votar l'urgència del ple i el punt de l'ordre del dia únic, que és un ple únic, per acceptar la dimissió de la senyora Íngrid Ruiz. Dos minuts i mig ha durat el ple d'aquest matí. En primer lloc, s'ha votat l'urgència del ple extraordinari, urgència que ha estat ratificada per assentiment. Un cop confirmada l'urgència, l'alcaldessa ha parlat de la renúncia de la regidora, absent durant la sessió per qüestions laborals. Recordem que Ruiz es va presentar per primera vegada a les eleccions pel Partit Popular de Cardedeu a les municipals del maig de 2011. A finals de novembre de 2011, i fruit del pacte amb Convergència i Gent pel Canvi, Ruiz va assumir la regidoria de Comerç, Turisme i del Museu. I la segona tinença d'alcaldia. Ni l'exregidora, ni el Partit Popular de Cardedeu, ni l'equip de govern han fet públiques les raons de la seva renúncia. Renúncia que, segons algunes fonts, ja estava prevista abans del ple de l'octubre. Ara caldrà esperar que la Junta Electoral determini qui del Partit Popular ocuparà la vacant deixada per Ruiz i qui s'ocuparà de les àrees de Comerç, Turisme i Museu a l'Ajuntament. Dues mocions presentades, una pel grup municipal socialista i l'altra pel grup d'Iniciativa per Catalunya els Verds, han estat font de controvèrsia. Segons ens expliquen, tot i estar presentades dins dels terminis i sota els criteris adequats, les mocions no van ser admeses i, per tant, excloses a l'hora del dia pel ple d'octubre. Nosaltres havíem presentat en temps i forma, vol dir el dia que calia tocar presentar-lo i on calia presentar-lo, una moció. I resulta que aquestes mocions es van incorporar a l'ordre del dia de la comissió informativa, que és una reunió que es fa una setmana abans del ple per tractar tots els temes que estan al ple. Les mocions havien estat admeses inicialment a la comissió informativa, però segons ens expliquen des de l'oposició, l'equip de govern volia sotmetre a votació la seva acceptació prèvia al ple, el que la resta dels partits hi va negar. L'equip de govern que va entendre que ells tenien potestat per impedir amb el seu vot en aquella comissió informativa, abans d'arribar al ple, doncs, perquè aquelles mocions no es presentessin dins de l'ordre del dia. Aquesta moció, en el nostre cas, no va ser inclosa a l'ordre del dia del ple. L'alcaldessa, que és qui té tota la competència per fer-ho, no la va incloure. De fet, hem demanat un informe motivat a l'alcaldessa perquè expliqui per què va treure aquestes dues mocions de l'ordre del dia quan en el reglament orgànic municipal diu que només poden treure mocions o acords si són il·legals o si no pertoquen a àmbits municipals del poble. Tant des d'Iniciativa com des del PSC, es té molt clar que no hi ha cap raó que impedeixi l'acceptació d'aquestes mocions per la via habitual i li demanen a l'alcaldessa que informi de les raons d'aquest canvi de norma. I perquè el mateix secretari els hi va dir en la mateixa junta informativa que els tres punts de les tres mocions eren plenament per anar a ple i ells van entendre que les havien de votar en contra. Vam demanar
explicacions, una causa motivada del per què quedava exclosa de l'ordre del dia, perquè evidentment és una competència del ple i no era il·legal, que són les dues causes per les quals una moció no pot passar a ple. Aleshores, demanades aquestes explicacions, arribem a la Junta de Portaveus una hora abans del ple i l'alcaldessa ens diu que accepta passar-les a l'ordre del dia del ple per urgència. La moció presentada pel grup socialista feia referència a l'exempció de pagament de les plusvàlues de totes aquelles persones desnonades. I la presentada pel grup d'Iniciativa, Els Verds, demanava la reconsideració del decret de govern espanyol respecte als horaris dels treballadors de l'Ajuntament i la renúncia a les pagues de Nadal per part dels regidors solidàriament amb els treballadors públics i municipals. Bé, el grup municipal socialista va presentar una moció a l'Ajuntament de Cardedeu perquè totes aquelles persones que són desnonades del seu pis, del seu habitatge, doncs quedessin exemptes de pagar l'impost de les plusvàlues, perquè considerem que és una injustícia tributària molt gran, és a dir, a sobre que es perd el pis s'ha de pagar aquest impost. Bé, la nostra moció que presentàvem nosaltres i que va ser exclosa de l'ordre del dia parlava simplement de que a nivell de recursos humans del propi Ajuntament s'intentés compaginar de la mateixa manera el decret del PP, del Rajoy, d'obligar a treballar 37 hores i mitja als treballadors municipals, prescindint dels acords que havien laborals a nivell d'Ajuntament. La segona part de la moció referia també una cosa molt clara, que és un segon decret del Rajoy, aquest del juliol, en el qual deixa sense cobrament la paga extra a tots els treballadors públics. Pensem que els que són regidors que estan al govern, que tenen una dedicació completa o parcial, que cobren, per tant, diners també públics, cobren un sou, per entendre'ns, també per a solidaritat amb la resta de treballadors municipals que es quedaran sense paga extra, haurien ells, de motu propio, de renunciar a aquesta paga extra. Les mocions, que finalment van entrar al ple d'octubre, encara que per procediment d'urgència, van ser votades negativament per part dels regidors de l'equip de govern. I en quant a les mocions, si van entrar o no van entrar totes, i va haver una junta de portaveus. Quan vam baixar aquí baix a fer la sessió plenària, els grups sabien perfectament que entraven les tres mocions en el ple. Fet que m'ha sorprès, perquè he llegit a la llista de Cardedeu, això sí que ho he llegit, avui, he vist que algú deia, concretament Iniciativa Verds, diu que no van entrar en el ple, sí que van entrar en el ple. Vam decidir la junta de portaveus, vam decidir que entraven per urgència.